Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Benvinguts a un altre vídeo resum. Avui espectacular, després del cap de setmana que hem tingut, que ha sigut una passada, d'acord? Setmana immillorable. Gaudim-la tot el que està passant. L'entrega de la pilota d'or a l'Aitana, els resultats de futbol d'aquest cap de setmana que han sigut espectaculars. Així que anem a gaudir la volta, anem a intentar treure les millors imatges com sempre, i avui la farem al revés, farem cap a l'altra banda, perquè m'estava donant que sí la feia per la dreta, en horari d'estiu molt xula, perquè arribava perfectament a tot arreu, però sí que és veritat que em trobava molts cops el mirador tancat, com ja sabreu. Llavors avui la farem al revés, per trobar-nos el mirador obert, preguntarem a quina hora el tanquen, ja ho hem preguntat perquè ara mateix ja he passat pel mirador, ja podem dir que hem passat pel mirador i tanquen a l'horari de les 6. Així que si algú de vosaltres vol passar-vos-hi per mirar-ho, perquè ja us dic que les imatges, veure així l'estadi també és espectacular i això s'acabarà aviat, doncs no us perdeu res, no us perdeu cap imatge i com sempre, moltíssimes novetats, anem a gaudir avui del vídeo i comencem, com sempre, des del balcó. I aquí estem, comencem amb la panoràmica de l'estadi, de com està, de tots els avenços que ara anirem repassant. La veritat és que hi ha moltíssims, i som-hi, començarem avui per la part de les grades. Han estat durant tot el dia col·locant els seients, encara veiem com continuen organitzant alguns d'aquests seients, ja que els han d'anar organitzant, ja que estan creant una sanefa determinada, doncs veiem com per aquí encara queden per col·locar tots aquests blaus de la part de baix. No sé amb quin criteri diuen, anem a col·locar 5 files d'aquí a dalt senceres i aquestes de gent sense col·locar, i continuem col·locant aquestes d'aquí. Probablement sigui perquè ho van obrint per lots i en els seients ja posi la numeració on van col·locats. Suposem que serà per això, perquè si no, no tindria cap sentit. Llavors, veiem com els van col·locant, com els tenim col·locats per aquí, i ja quin goig va fent aquesta part superior de la grada, i com dèiem, hem anat col·locant ja tots els seients. Ja quan tenim més provadors de seients, i encara queda, per exemple, aquest forat de la part superior del logo, i sí que és veritat que, per exemple, aquí no sabem si això són bosses on anaven els seients o què, però és com que s'ha omplert tot de bosses de basura, aquesta part, bosses de brossa, tota aquesta part superior. I mira, ara tenim una d'aquestes plataformes elevadores que l'encaixen pel mig. Bueno, sembla que la col·locaran just a sobre en principi, d'aquests panells de formigó preformat, perquè diria que tota aquella zona ja n'està plena. Així que probablement ho posin allà i potser hi pugen algunes bigues més. Després, quan anem a donar la volta, ho veurem, però com podeu observar, les tenen aquí preparades. Veiem com són. Diria que n'hi ha dues d'aquestes en forma d'H, que són les que estan una mica girades, i les altres, no sé si n'hi ha 3. Llavors ja seguirien, hi ha molta gent al voltant, així que és molt probable que a la tarda d'avui les vagin col·locant, i com dic, ja ho veurem després, quan anem a donar la volta per sota, a veure si ja les han començat. Però té molt bona vida, sembla que sí, perquè hi ha realment molta gent al voltant. Encara que hi ha molta gent al voltant de tot arreu, perquè això va com un tret. Sí que és veritat que s'han tornat com molt restrictives totes les mesures, ja pràcticament no n'hi ha una altra manera de veure com va avançant les obres a dins del camp, si no és a través dels que anem pujant contingut a les xarxes, que podem tenir des del meu balcó aquesta vista privilegiada, ja que diria que les webcams de l'estadi les han parat fa uns dies, m'han comentat, així que anem a intentar repassar totes les parts que veiem i després també a veure si pujo algunes imatges a Instagram que m'han anat passant també molt interessants de la part de dins, encara que diguin alguns mitjans espanyols que ens colem a dintre de l'estadi a fer fotos. En fi. Doncs anem a repassar la primera part de la primera graderia, aquesta part de la tribuna, on tenim alguna imatge també de com va quedant, on estan col·locant la part de les banquetes. Doncs mira, el foradot també que tenen fet entre l'estadi i tots aquests obrers que han realitzant aquestes
accions, com veiem per aquí, cadascun aquest que va llimant tota aquesta part de la graderia. Ja tenim ganes de veure també com van col·locant els seients justament per aquesta zona d'aquí. I com veiem, ja fa bastant de més goig. Altres dies anteriors veiem com tenien tota aquesta zona plena de materials, on anar movent-los, i ara ja s'estan prenent més en sèrio el tema de deixar-ho tot ben rehabilitat i passar aquell tractament impermeable que necessiten tota aquesta zona. Aquí encara tenen alguns panells, aquesta part de la primera graderia encara no la tenen ben enllestida, ara veiem que estan muntant una bomba de formigó. A l'interior. I continuen amb les tasques de anar movent terra, anar fent cosetes, però el més important és això, que per la part de les grades va creixent i de quina manera tots els seients que tenim col·locats. I a veure, un moment, per la part de tribuna, per la part superior, no sé si estan col·locant totes aquestes tires negres. A veure, sembla que aquesta part negra sigui com uns tablons per anar col·locant formigó per la part de sobre i sembla que l'estan repartint. Seria una de les zones més malmeses que probablement hagin hagut de picar per anar-la reparant i de fet sí que veiem justament al centre de la imatge com van estenent aquest formigó per tota la part superior d'aquesta segona graderia. Mira, de fet, justament ara ens arriba una cuba. Bueno, o no. Però bueno, que el formigó el porten allà dins i probablement el transporten on el necessiten i el fan sortir. Doncs anem veient com continuen aquestes tasques minucioses per tota la part de la segona graderia, sobretot per la part de tribuna, a l'espera de que col·loquin també aquest tractament impermeable. I mira, aquestes parts negres d'aquí probablement siguin bigues que hauran de col·locar a les altres bigues que treballen amb voladís, aquestes d'aquí, que faran aquestes unions que, per exemple, ja podem veure a la resta de les bigues de l'estadi, com per exemple les que estan col·locades per la zona nord, com veieu, aquestes bigues d'unió entre les bigues amb voladís que faran aquesta primera anella VIP. Llavors, a part d'això, continuem amb les novetats que n'hi ha i de quina manera, com per exemple tota aquesta planta minjó, com va creixent. Ja no diem més, van col·locant més panells de formigó preformat, ara només queda per tapar aquest foradet. Quin goig fan ja tots els pilars desencofrats, aquests grans pilars, aquests monolítics pilars que conformen la gran base de tota l'estructura que s'aixecarà al voltant. I aquesta planta 1, que està al mateix nivell, que és la planta 0, el que passa és que travessera de les Corts està una mica més baixa, llavors està lleugerament per dalt, però ja veiem com tenen tot això formigonat, aquí ja ho tenen preparat, però han d'acabar d'encaixar-ho amb l'estructura que hi segueix. Veiem com estan acabant de rematar alguns panells d'encofrat i alguns límits, veiem com han creat aquí això que sembla clarament fins probablement on volen formigonar la pròxima tanda. I recordem que van fer una construcció similar justament en aquesta part on estan fent la planta menjor, on han fet tota aquesta petita balconada entre la planta menys 2 i la 0 per fer aquest caminet d'aquí. I aquesta part d'aquí també ja veiem com comencen a col·locar-hi estructures, aquests pilars, i poc deu quedar perquè es posin mans a l'obra i comencin a formigonar justament aquesta part d'aquí que encara tenim de la planta menjor. Ja suposem que per la resta poca cosa hi anirà, ja que cada cop veiem més avançada aquesta planta 0, aquesta part del pàrquing, que és on realment veiem molt i molt de canvi. Per aquí
per aquesta cantonada s'han convertit en un altre punt de creació d'aquestes armadures on després col·locar, com veiem aquí que estan confeccionant aquest pilar que després probablement el col·loquin per alguna part on encara tenen feta la fase menys jove i no tenen col·locat pilar, com per exemple aquesta d'aquí. Com veieu, tenim les esperes justament aquí al cantó, ja la tenen col·locada, però on està just aquest pilar no hi tenen res col·locat. I a poc ja veieu quina quantitat de treballadors hi ha per tot arreu, per tota l'envergadura de l'obra, i quina manera estan retirant el material. Aquí tenim aquesta pala excavadora donant-li canya durant tot el dia, i també la pala bivalva fent i quins foradots per crear aquest mur pantalla. Anem a cercar-la, no estem acostumats a tenir-la tan a prop, i ara sí que podem veure bé, per exemple, l'operació de com s'introdueix dins i com va picant avall, com va fent aquestes mossegades al terreny per després llançar-hi les armadures, formigonar-ho i crear aquest mur de contenció per poder acabar retirant tot el material, tota la terra que justament està sota d'aquest vehicle. I poquet a poquet anem avançant en aquesta zona. La masia continuen creant armadures, allà tenim amb molta ferralla, la gran masia. Allà, partidazo, el de dissabte. Mare meva, no s'ha dit prou la setmana que portem de glòria entre el partit, entre moltes felicitats a l'Aitana i al Rodri per guanyar la pilota d'or. Així que portem una setmaneta digna de recordar. Gaudim-la bé, que quan les coses van bé s'han de gaudir, que després ràpid tornen a anar malament i ja no ens en recordem de lo bo. I anem a posar de mirada també per aquesta part d'aquí on tenim el lateral de tribuna amb gol sud. Repassem aquesta zona, ja veiem com no donen treua a la que s'acumula una mica de color gris, a la que s'acumula una mica d'aquest color de formigó, ràpidament i comencen a llançar un altre cop ferralla per tot arreu. I allà tenen enllestint alguns trams, encara que aquest mur, per exemple, que estan creant aquí, ja veiem que acaba bastant pla per la part superior. És a dir, que ja serà un d'aquests murs que suportaran tota la zona per on caminarem i per on accedirem a l'anella central de l'estadi. Espectacular. Que donin canyeta, que vagin acabant també tota aquesta part, ja que els accessos hauran de ser dels que hauran d'estar acabats més d'hora. I també, per què no comentar-ho, tota aquesta part, tota aquesta zona on, com comentàvem, els dies anteriors estaven col·locant les bastides per anar creant les armadures, doncs ja veiem com cada cop tenim més bastides. A les interiors, que l'altre dia ja estaven acabant aquesta torre, ja tenim col·locada tota l'armadura. I com comentàvem, quan s'hi posen, és una barbaritat lo ràpid que armen tota l'estructura. Encara em costa una mica parlar, encara em falta una mica de veu d'aquest cap de setmana, però bueno, a poc l'anem recuperant. A poc l'anem recuperant. I poqueta coseta més. Ara ja sí que sense més miraments ja hem repassat tota la part interior, tota la grada. I ara sí que, vinga, va, som-hi. Baixarem a baix a veure què ens deparen les trinxeres, a veure què ens depara avui la part de les zones conflictives, a veure si ens deixen fer el vídeo tranquils, encara que ja sabem que no serà així, però bueno. Intentarem fer-ho el millor possible. Així que va, som-hi cap avall. Bueno, doncs ja estem aquí, estem al carrer. Avui començarem per l'altra banda, anirem directament al mirador, d'acord? Perquè últimament ens estàvem quedant sempre amb el mirador tancat, no podíem obtenir imatges del mirador, i avui sí que ens hem posat la gorra, hem agafat la càmera i ens dirigim al mirador a veure, a agafar les primeres imatges des d'allà, a veure què veiem. I mira, anant cap al mirador ja ens hem trobat, aquí per exemple, com estan
manipulant aquestes grades postisses, que, com deia, han anat col·locant per la part superior ja de la segona graderia, com per exemple aquestes d'aquí. Com per exemple, com veieu, aquesta zona de darrere fa aquesta L i estan aquí manipulant-la al camió. Hi ha una senyora molt preocupada que tot vagi correctament i tot està anant bé. Així que aquí les tenen i és això, les van col·locant justament en aquestes pestanyes que anàvem veient. Per exemple, aquesta està un pèl col·locada a l'esquerra, encara falta per encaixar just una a la dreta, que probablement sigui justament aquesta que estan manipulant aquí mateix. Estem donant la volta inversa, aprofitem també per treure imatges per llocs que no acostumem a anar. Per exemple, aquí tenen aquesta grua muntada justament a la part on tenim el córner entre Gol Sud i la part de tribuna, que, com comentàvem, probablement estiguin començant a desmuntar part d'aquestes oficines que tenen muntades justament en aquesta cantonada. Ja han anat retirant diferents contenidors d'aquesta zona i a poc en veiem menys. I ja anem arribant a poc al mirador. Avui esperem que no ens el tanquin els morros. I com dèiem, és xulo estar fent la volta al revés, anem veient les coses de forma diferent, però per aquí ja anàvem comentant lo avançat que ho tenien tot, com anaven col·locant els panells d'encofrat i falta que ho omplin tot de ferralla. Però bueno, a poc. També després passarem pel Gol Sud, volia anar a prioritzar el mirador, així que també després més tard hi estan més despistats. Però ja veiem com han començat a col·locar aquests panells d'encofrat a una altra alçada. Però bueno, diria que aquesta alçada encara diria que és la menys. Però veiem com va avançant, com va creixent l'estructura i sobretot com van col·locant els panells i com van acabant de col·locar certes cosetes. Una llàstima que des d'aquí no puc veure ben bé per poder anar comentant, però el que sí que es pot veure clarament és que hi ha una multitud increïble de treballadors per tota aquesta zona. Ja la veiem des del balcó, però des d'aquí també ho estem veient. I que cada cop ho tenim més amunt i més al nostre nivell. Així que, bueno, tindrem paciència, anirem esperant a veure com evoluciona aquesta part i a veure si després, des de la part de Gol Sud, podem veure alguna coseta més. Ja des d'aquí, ara sí que a l'interior podem revisar com va tota aquesta zona, la zona complicada, on vam tenir problemets amb el tema dels forjats. Ens van enfonsar una miqueta, però cap cosa que no es pugui arreglar ràpid. Coses que passen en totes les obres, però bueno, com sabem que aquestes obres són més importants que cap de les altres i que a la mínima que passa alguna cosa hi ha un munt de gent queixant-se i dient no, todo se va a la mierda, doncs pues mira, portem-ho discretament i millor. Vinga, va, doncs som-hi cap dins. I ja estem dins del mirador. No tenim les pantalles perquè ja us han dit que les webcams de l'interior del camp estan desconnectades, però sí que podem veure, per exemple, des del mirador, com van avançant amb tota l'estructura d'aquests panells d'encofrat, que realment van creant aquesta estructura inferior metàl·lica, van col·locant els panells i després és on hi col·loquen tota la ferralla per tornar. Però ja veiem com els col·loquen com van protegits, connectats amb l'arnès, ja que estan treballant en altura, i la feina feixuga d'anar col·locant panell rere panell i els hem d'encaixar correctament perquè després no s'escapi el formigó que hi col·locarem un cop ja estigui tot ferrallat. I també veiem tot aquest accés. Ara mateix no el podem veure gaire bé, després a veure si puc fer una altra imatge, però la part de baix és una d'aquestes escales per on accedirem a la part de tribuna. Mirem aquest està bastant tranquil. Ell considera que sí que arribarem a temps perquè si no estaria movent-se una mica més. Però bueno, com dèiem, tota aquesta zona és espectacular, totes les columnes que han anat col·locant, tots els pilars, és espectacular. Ostres, mira, aquí tenim fent un estira
i arronsa. Una llàstima que tenim darrere del pilar i no estem veient que estan estirant, però molts cops es posen a estirar esperes o altre tipus de metalls per anar canviant la direcció, ja que, com ja hem vist, són d'unes dimensions considerables. I poqueta cosa més, per aquí veiem com van creixent les estructures de bastides per també anar creant les armadures. Allà veiem els treballadors a la zona superior d'aquests pilars i també com van ataviats amb arnesos. És espectacular la quantitat de pilars que tenim ja amb tota l'armadura col·locada, però com veiem encara en queda i uns quants per col·locar. Dia rere dia va avançant i també tota aquesta zona, la zona, mirem que minuciosa és la feina d'anar col·locant pràcticament les separacions són idèntiques entre unes varetes i les altres, com després s'introdueixen dins de l'armadura que ja tenen col·locada. Justament aquí estem veient la imatge. És espectacular que algo tan monolíticament desmesuradament gran requereixi de tanta dedicació i d'un treball tan minuciós. Per això espero que un cop ho tinguem tot aixecat ho sapiguem valorar tot l'esforç que ha portat. I també allà tenim alguns treballadors que estan esperant més panells de formigó preformat per anar-lo col·locant. Però ja veurem com va creixent. És una barbaritat com es van estenent les feines per tota la part de la tribuna. I aquí també tenim la part de l'accés. La part de l'accés on tindrem aquestes escales mecàniques. Bueno, mecàniques no. Escales mecàniques, metàl·liques, per accedir a l'interior per aquesta part una mica soterrada, que també tindrem un dels accessos a la botiga. I per tota aquesta zona, el que comentàvem també és que tenim aquesta part secreta tota coberta. És justament on vam tenir un problemet amb l'estructura metàl·lica, amb el tema de les armadures, que van cedir un pèl, però ja les estan reposant i en res ho tindrem. Per això també, com veiem, tot al voltant, per la part esquerra sobretot i per la part que dona al camp, està formigonada, però per aquí veiem que han ralentitzat les operacions, encara que estan col·locats els panells encofrats pels laterals i tot preparat ja per tirar el formigó. Però com comentàvem, aquesta zona, a poc ja l'aniran destapant, suposo, en un futur pròxim, perquè ja està millorant. I veiem també tota aquesta part, com ja tenen tota l'armadura pràcticament col·locada i tot el mar de ferralla, però encara hi queda feina per fer. I també tenim aquesta columna, és veritat, sí, és columna perquè serà circular, però tenim aquests pilars que sobresurten i de quina manera, probablement perquè siguin els que correspondran als accessos de la botiga blaugrana. I mireu allà, los mandamases. Molt bé. Doncs aquesta part ja l'hem vista. Ja hem vist tota la ferralla que estan col·locant aquí, tots aquests panells, com estan treballant en alçada, i també abans d'entrar... Ostres, i aquestes grues també estan molt xules, Tu, si algú algun dia ens vol fer una formació de com funcionen aquestes grues, l'acceptem perquè segur que deu estar xulíssima i la pugem al canal. Doncs bé, ara ja hem vist tota aquesta part, som-hi, cap a la muntanyeta. I ja estem aquí, ja ens hem teleportat a la muntanyeta per anar analitzant també. Mireu quin goig fa tota aquesta primera balconada, aquest mirador de la primera anella VIP, ja pràcticament tot acabat. I de fet, per l'interior, veiem com han col·locat panells alveolars, com els han començat a col·locar per aquesta zona on han posat aquestes xarxes. Hòstia, em costava la paraula, anava a dir red, però he dit, no, calla. Dóna-li 4 voltes. Ara ho estaré dient malament, també. Doncs aquí tenim aquestes xarxes. Típiques xarxes de seguretat que les col·loquen també perquè no hi hagin desprendiments i que no caiguin eines i que ningú li caigui un martell al cap i surti corrent amb ell. Doncs aquí ho tenim, com ho estan muntant tot i com les van col·locant mica en mica, com van taponant tota aquesta planta 0,5 i també com tenen ja
d'aixecades les bastides per tots els pilars. La veritat és que és una passada, ja ho comentàvem des de l'interior de la graderia, com ja tenen pràcticament tota aquesta zona forrada d'armadures als pilars. I també com tenim aquesta zona d'aquí, ja fa dies que no podem fer aquest traveling perquè si no ens tiren una senyal al cap, però des de la muntanyeta també podem veure com avançant, com tenen tota aquesta part ja formigonada des de fa una setmaneta o més o menys, i allà tenen l'eina de topògraf col·locada on van revisant que tot això estigui a l'alçada que toca. I ja mireu quina paret de panells d'encofrat que tenim realitzada. Probablement aquella sigui una de les parets del Barça Cafè. El Barça Cafè sabem que està just a l'esquerra, és a dir, entrant a la part de la graderia de tribuna. Just a l'esquerra tindríem el Barça Cafè, diria, i a la dreta tindrem la nova botiga, que també serà espectacular. Llavors jo diria que aquesta part formarà part de la paret d'aquest Barça Cafè, ja que totes les esperes de l'armadura van molt amunt, més amunt que el que serà el nivell de terra, el nivell per on accedirem caminant, que per exemple tenim en aquesta zona d'aquí, encara que la tinguem plena de brossa ara mateix. Però sí, aquesta part on també surten totes aquestes esperes laterals, doncs aquesta paret veiem que passen amunt. Així que probablement també sigui una de les parets que aniran fent d'aquest Barça Cafè. I com tenen també aixecada ja tota aquesta plataforma i com ho tenen ja pràcticament tot ferrallat. Ara ho veiem des de dins de la part de tribuna, com estan col·locant panells d'encofrat justament en aquests suports. I veiem com va creixent a unes velocitats espectaculars. Espectaculars, i també mireu, és que la quantitat de gent, per exemple, allà a l'interior, ple de jaquetes, ple de gent fent-se un refrigeri. Alguns en forma de cigarro, molt malament, però bueno, allà els tenim, berenant, que encara queden hores per treball. Així que aquí els tenim donant-ho tot perquè puguem tornar a l'estadi lo abans possible. I també, per exemple, aquí tenim el camió aquest que ha arribat carregat d'aquests panells alveolars, i de fet justament ara sobre els nostres caps. Aquí el tenim volant amb les seves tires. Mireu quina barbaritat de dimensions. A veure si avui mateix a Instagram, en lloc de passar resum, ja que el vaig penjar ahir, penjarem imatges exclusives de l'interior. I allà les estan esperant per acabar de col·locar-los al seu lloc. Molt bé, aquesta zona veiem que avança considerablement i us dic, una llàstima que ara pràcticament no ens deixin acostar-nos-hi. Anem a provar les trinxeres, a veure si ens van fora, que tindrà tota la pinta. Però vinga, va, som-hi! Es va perdre el curs 2 de conducció i bueno, ja han decidit que aquesta valla no feia més servei, així que se l'han portat per davant. Però bueno, ara ho acaben de rematar això, no passa res. Són coses normals de les obres. Mireu la quantitat també. Aquestes, no sabem, jo crec que són bigues, que ja les tenen aquí preparades per col·locar-les. Ai, bigues, pilars de la pinta, que són aquests superpilars guapos, que ja els tenen preparats aquí per col·locar-los quan acabin de col·locar els panells alveolars. Estiguin ready. Començar a aixecar-los en amunt. I mira, per exemple, també tenim allà el soldador acabant de rematar una d'aquestes bigues, aquestes estructures, que no són tan fàcils de veure, doncs que van rematades amb menys cargols. Acabem de col·locant-los un cordó de soldadura per assegurar-nos que això no es mogui mai. Hem arribat a les trinxeres, de moment no ens fan fora, així que anem a intentar gravar una panoràmica. Veiem com estan donant-li moltíssima canya, com ja pràcticament estan encofrant els pilars d'aquesta zona menjor. I com teníem allà, justament ara tenim una d'aquestes bombes de formigó atacant justament aquest pilar.
I és una passada. Tota aquesta part d'aquí, tota aquesta part dels pilars i tota la part dels panells d'encofrat, com avança per tot arreu. Ja m'estan cridant, així que no trigaran gaire a venir-me a buscar. Però ja veiem també com tota la part superior, quina barbaritat, i com també ja han començat també a tapar justament tots aquests llocs. Però bueno, algo hem pogut gravar. També tot el material que han anat retirant per aquesta zona és espectacular. Realment espectacular tot el forat que ja han fet en tota aquesta zona d'aquí. I també com van avançant amb tota aquesta part, amb tota la part aquesta, ens estan picant a la valla, justament com van avançant en tota la graderia, en tot el mirador i com van col·locant les bigues. Doncs bueno, tu, algo hem pogut gravar. I també de la densitat de metall que dèiem que tenien per tota aquesta zona, que no recordo si era dels ascensors o quina era. Si ho podeu deixar als comentaris, com sempre, mil agraïments a tothom que deixa comentaris, escriu el que sigui, em fa moltíssima il·lusió, sabeu que me'ls llegeixo tots, així que moltes gràcies i vinga, va, som-hi, continuem caminant. Bueno, doncs anem cap a la zona lateral, ja heu vist que ara ens piquen moltíssim, els hi deuen haver donat certes directrius, jo crec que algú s'ha enfadat molt de dins de l'IMAC o alguna cosa, perquè no és normal que, per exemple, les webcams que teníem de l'interior de l'estadi estan desconnectades des de fa uns quants dies. Així que, bueno, farem el que puguem. Vinga, va, som-hi amb la volteta, que de moment està quedant bastant xula. Avui venim de l'altra banda, també podem anar revisant, per exemple, aquesta part on munten les armadures. Però la veritat és que és això. I també veure la masia, el gran símbol, una de les grans herències que tenim, tota la gent que formem el futbol base, que és espectacular i que ens guanya tants premis i ens fa guanyar tants premis a nivell d'equip. Doncs vinga, va, som-hi a veure què veiem des del foradet. Ja comencem a la nostra caminadeta inversa. Aneu deixant si us està agradant la volta d'avui, està sent totalment diferent, jo ho estic passant molt i molt bé, i allà veiem entre els ferrots, veiem com van aixecant aquesta planta menjó, a poc, a veure si des d'aquí amunt ho veiem millor, perquè tenim menys ferro a través, doncs sí, veiem com estan col·locant tots els panells d'encofrats i també com la tenen, veus, aquí contra la paret. Imagineu-vos el mur que veiem des de les trinxeres, que encara falta per retirar tot aquest material. Imagineu-vos fins on ha de baixar realment perquè el mur està fet fins a baix de tot. Així que a poc no faré el zoom perquè el burro m'agafa justament la reixa. Però ja us ho podeu imaginar, un cop tinguem tot això foradat, encara queda bastanta feina per fer, sobretot per aquí, així que ja poden anar habilitant altres accessos si aquí hem de tornar al gener, perquè es veu un pèl complicada aquesta zona. Un pèl complicada. Però bueno, va, continuem, anem a caminar una estoneta, a veure què ens anem trobant. Doncs som-hi, comencem a caminar. Se'm fa una mica de raro, perquè sempre faig com el circuit cap a una banda i ara cap a l'altra. No sé ben bé amb quin braç agafar el mòbil, perquè m'he comprat un pal llarg, però realment va bastant estirat el pal llarg. Vaig bastant apurat per fer aquestes imatges. Però bueno, tampoc hi ha gaire moviment per aquesta zona d'aquí aquests dies, ja que tenim justament la grua bivalva per l'altra banda, ja hi arribarem, però també podem veure tota aquesta zona que fa res, la teníem col·locant el formigó de neteja i ara pràcticament ja s'estan alçant tots aquests pilars, tal com hem vist, per exemple, per la zona
de les trinxeres, que ja estaven formigonant fins i tot els pilars que anaven de la menys 1 a la 0. Doncs per aquesta zona també el tenim molt i molt avançat. I també tota aquesta part on tenim la grua número 4, la grua torre número 4, també com anem avançant amb tota la creació de panells d'encofrat i com van pujar els pisos per aquesta zona. Bueno, encara no ens hem caigut, això és molt positiu, no ens hem menjat cap branca d'arbre, bueno, ens hem menjat una però l'hem pogut superar. I ara sí, anem al raconet d'on podrem veure alguna coseta més. I ara sí que traiem el cap per aquest forat, i aquí ja podem comentar bastantes coses abans de començar a caminar cap al Gol Sud, com per exemple el goig que fa tota aquesta part. Justament ara ho comentàvem, tota aquesta part d'aquí abans la teníem molt endarrerida i ara ja veiem com tenim tota la ferralla col·locada, com pràcticament fins i tot perdem on acaba el formigó de neteja a causa de la pendent de sorra que encara hem de retirar i com veiem els accessos, les escales fetes per, bueno, que accediran a aquesta planta menys 1, aquesta part del pàrquing. Crec que serà del pàrquing, en principi ho hauria de ser. Però bueno, ja ho anirem veient, a mesura que ho hagin fent. També tenim aquí aquests pilars, exactament, que tenen esperes per anar més cap amunt. O sigui que aquí hi haurà dos pisos, òbviament. I ja ho veiem com anem creixent també en estructura per aquesta zona. També estem veient a la part de la grua Torre 4, justament el que comentàvem, a la part de la seva base, com van encaixant la ferralla. És espectacular com les parts de baix de tot d'aquestes grues queden totalment ensorrades, però jo diria que, clar, al final has de deixar una part per si has de tornar a realitzar qualsevol tipus d'obra. Doncs no sé si deixen l'opció de tornar a picar material i connectar altre cop l'estructura de la grua o no. Si també ho sabeu, ho podeu deixar als comentaris. Com sempre dic, anem aprenent tots junts. I també anem a fixar-nos aquesta zona on anava creixent la marea de panells d'encofrat de la planta 0 i ja s'acosta a on tenim ja tots aquests pilars formigonats. O sigui, realment només cal que continuïn llançant estructura de puntals cap a aquesta zona, que vagin col·locant els panells d'encofrat i que llencin la ferralla per sobre. Realment, a aquesta zona, si li dediquen material i gent, això en un tren o res, ho tenim fet. Doncs va, anem a començar a caminar des d'aquesta part d'aquí, a veure si puc agafar un zoom d'1. I ara sí, anem a passejar-nos-hi fins la segona porta, que avui serà la primera porta que ens trobarem. La primera porta, a veure si no ens mengem cap merda, si no acabem de morros a terra. Però com diem, està xulíssima tota la feina i sobretot tots els avenços que anem veient per tota aquesta zona. Avui la porta està oberta. Tampoc ens deixaran gravar avui perquè, com dèiem, encara continuen bastant morruts i continuaran. Cada cop ens ho posaran més difícil poder anar traient imatges. Però bueno, aquí estarem. Ja, com més difícil t'ho posen, més repte és i més il·lusió fa quan t'hi encares. Doncs va, som-hi. Anem a saltar a la primera porta. Encara estem despistats, no ens han vist gravar. I veiem com han anat dipositant aquestes plataformes sobre els panells, que el que faran és anar col·locant després les bigues justament a sobre. Aquestes bigues que abans hem vist des del balcó. Ara sí que ens estan avisant, així que va, continuem caminant. Bueno, ja hem passat per la porta, hem estat xerrant amb el treballador i ens ha dit, òbviament, que no podem gravar. Però bueno, el xulo és que hem pogut mirar i el que sí que podem veure, per exemple, és el degradat dels pilars que tenim formigonats per la part del Gol Sud i a poc, com ja també
tots els pilars, com a mínim, que veiem d'aquest lateral, els tenim amb l'armadura col·locada. Això és molt bona senyal, realment, perquè a la que es comenci a moure amb el tema dels panells d'encofrat, en res, començaran a enllestir pilars i pilars. Al final, el feixuc també és anar col·locant tota l'armadura, tot el trenat de ferro que porta. I ara sí, va, comencem a caminar. A veure quines cosetes ens depara. Diria que fins i tot, tota aquesta part on estic caminant ara, crec que han pujat un pèl la valla. Ho hauré de comparar amb altres vídeos, però crec que han anat com col·locant alguns ramats, per exemple, veieu aquest d'aquí? O sigui, han com ampliat un pèl la valla a dalt, però bueno, ho han intentat. I aquí arribem també ja a la part de la cullera. Hem de baixar el mòbil per ampliar-ho. I justament aquí tenim on està treballant la cullera bivalva. Veiem el camió on va dipositant la terra. De fet, és una estratègia molt bona perquè sempre anàvem veient com entrava i molts cops acabava dipositant la terra al cantó, just al terreny, però ara ja han espavilat més i a veure si podem veure com va encaixant. I un cop l'encaixen sí que veiem com baixa cap a dins i va picant fins que aconsegueix enretirar el material. Doncs bueno, continuem caminant, ja no és la primera vegada que ho veiem. Ja l'hem vist treballar amb anterioritat, però la veritat és que operacions d'aquestes no les veurem gaire més a la que acabin el mur per la part de maternitat. Diria que pocs més n'han de fer. Així que, bueno, podem veure també pel terra com entren els dos primers murs guia que li fan, formigonats perquè encaixi bé la cullera i la puguin llançar amb cert criteri. I un cop ho tenim allà ben recollit, la traiem i vinga, cara cap fora. Doncs va, som-hi, arribem a la primera porta, tampoc podrem gravar res, suposo, així que gaudim de les imatges, així que intentarem mirar alguna cosa i després gravar des d'algo al sud, però sempre és una zona complicada. Però ho intentarem, així que va, vinga, som-hi! Bueno, només l'apunt de que, justament, el que hem vist abans, aquestes plataformes elevadores ja preparades perquè comencin a pujar probablement tota l'estructura de la segona graderia VIP per aquesta zona d'aquí. Així que ja veurem a veure què fan. Ara anem a la cantonada del nostre col·lega que mai ens deixa gravar. A veure si ja no hi és, però no tindrem aquesta sort. Ja veuràs com no la tindrem. No ens està veient, estem amagats. Està allà darrere de la valla. No ens ha vist encara. Llavors podem gravar, per exemple, tota la part de les columnes d'aquesta zona d'aquí, tots aquests pilars que van creixent, aquests pilars de doble alçada de 2 pisos de longitud, i també veiem com es tenen pràcticament encofrats per tota la part del centre de la imatge. Una bona estructura encofrada que tenen aquí. També veiem aquests punts justament de muntatge d'estructures que comentàvem des del balcó. Anem acostant-nos fins que ens cridi l'atenció. Però també, dintre de poc, hauran de començar a posar-hi canya aquí, ja que hauran de començar a construir aquest mur guia, aquest mur de contenció, bueno, el mur guia i després el mur de contenció, perquè no ens vingui a sobre la carretera de maternitat un cop la foradem. I bueno, ara sí que ja anem acabant el vídeo. Anirem tenint, òbviament no es pot passar per l'altra banda perquè està ple de camions, però com veiem
Per exemple, aquesta estructura ja la tenen acabada, també per, aquell pilar per anar encaixant amb tots els panells d'encofrat que es van allargant per aquesta zona, tal com abans ho vèiem des del balcó. Una passada, com veiem també tota quasi la part de l'anella VIP i ja la tenim construïda de balconada, la part del mirador, i a veure com van cobrint també tota aquesta part, tal com veiem, tota la part inferior, que ja la tenim coberta, ja podem anar divisant l'aspecte que tindrà un cop passegem per la part de sota d'aquesta anella central. Doncs vinga, som! I fins aquí, Camp Nouers! Moltes gràcies, com sempre, per arribar fins al final del vídeo. Espero que us hagi agradat moltíssim. Avui no ho he dit gaire, però si us ha agradat, doneu-li un like. El comentari el podeu deixar a la descripció i ja sabeu, si teniu algun suggeriment, si voleu dir visca el Barça 4-0, 0-4, deixeu-ho. Avui ja us dic que és una setmana per gaudir-la, per recordar, realment per recordar i anar gaudint d'aquest inici d'una era que serà espectacular i ens recordarà les millors èpoques del Barça. Doncs ara sí, fins aquí el vídeo d'avui, i si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nouers! Vinga, fins la pròxima!